Molt bon dia. En el comunicat d'avui, dia 22 de juny de 2020, els informem de diversos temes de l'arxidiòcesi d'aquests darrers dies. Tal com els hi vaig anunciar setmanes enrere, el Consell Episcopal continua treballant en la proposta d'un nou organigrama diocesà. Una proposta que s'ha donat a conèixer als preveres de l'arxidiòcesi, com estrets col·laboradors de l'arcabisbe, aquest dilluns passat, dia 15 de juny, en el transcurs de la jornada presbiteral celebrada a la Catedral Tarragonina. En relació a aquesta proposta, els preveres, que ho han cregut oportú, estan fent arribar les seves valoracions i suggeriments al Consell Episcopal per enriquir el seu treball. També els informem que l'arcabisbe Joan Planelles ordenarà de prevere el diaca mossèn Roberto Tava el proper diumenge, dia 12 de juliol, a les 6 de la tarda a la Catedral de Tarragona. Aquesta celebració, de manera excepcional, es podrà seguir en directe per la pàgina web de l'Arcabisbat, com també pel seu canal de YouTube i la seva pàgina de Facebook. Avui també els podem anunciar la data de la missa per les víctimes de la Covid-19 a la Catedral de Tarragona. Serà el proper diumenge, dia 26 de juliol, a les 6 de la tarda. En aquesta celebració també s'encomanaran els 4 preveres traspassats durant el confinament, dels quals no es va poder celebrar la missa exequial com es volia. Pel que fa a l'ajornament de la missa i els actes commemoratius dels 25 anys del Consell Provincial Tarraconense, els informem que l'acte central d'aquesta commemoració a nivell de tot Catalunya tindrà lloc el dissabte, dia 23 de gener de 2021. En darrer lloc, i no menys important, els fem arribar una informació de la Delegació Diocesana de Missions i de Cooperació entre les Esglésies. Aquesta, responent a la crida dels missioners i missioneres de l'arxidiòcesi davant de l'emergència sanitària i social del moment, ha fet un enviament de 19.000 euros a 6 missioners i missioneres de l'arxidiòcesi, una ajuda que es destinarà a pal·liar les necessitats immediates com són l'alimentació, medicaments, la higiene i l'ensenyament. Res més, fins aquí el comunicat d'avui, d'aquesta setmana. Gràcies per la seva atenció i fins aviat. Adéu-siau.